Acabo de fer unes fotos per tossut i estic com super contenta perquè em sento molt orgullosa de mi mateixa, que tenia molts problemes per fer-les. Bàsicament havia de sortir l'Arcane, jo mateixa havia de fer de model, avui estic sola i ens ho havia de fer tot jo i no se li podien veure les potetes. I uns problemons, porto des de les 4 de la tarda, 4 i menjar alguna intentant-ho i no us enganyo si us dic que són les 5:30 i... m'he mort, t'ho juro, he provat a diferents llocs de casa perquè volia que quedessin rotllo estudi, el fons així degradat gris. Bueno, en fi, que estic molt contenta, que han quedat superxules, l'Arcane ha posat superbés, que molt contenta, adoro quan surten les coses, de veritat, quina sensació de satisfacció i el fet de no donar-me per vençuda, perquè primer ho he provat aquí dalt, amb aquesta paret d'aquí, i no m'han agradat com ha quedat, i he dit, vaig a veure nau, d'això està, no sé què, estava berenant i dic, no, ho tornarem a intentar a la paret de la cuina, que és més gran i tinc més espai i podré, i he pogut. Estic molt contenta.